Aquí estem amb un altre vídeo sobre quan una cosa no volem que ens afecti. Ja sabeu que vaig agafant temes que se'm repeteixen, sí? Perquè penso que és el que més pot ajudar. Quan una cosa no volem que ens afecti, és a dir, quan, no sé, a la feina el company de feina ja no em diu per anar a fer el cafè al descans, doncs, i això no vull que m'afecti, no vull que m'afecti, no vull que m'afecti. Quan no volem que ens afecti, doncs que potser hi ha un amic que no em contesta o que no m'agafa el telèfon, quan no vull que m'afecti emocions en general, no? Que nosaltres hem decidit o hem considerat que són negatives. Doncs quan no vull estar trista i no sé, ara passa molt, no? Tenim a la tardor molta gent que ens agafa una mica com més de baixón, no? I estàs com més trist o com si et faltés energia, no? I és com, no vull que m'afecti, vull estar bé, tinc que donar-ho tot, tinc que estar content, somriure encara que no em vingui de gust, etc. no? Què fem quan no volem que una cosa ens afecti? Doncs no la vivim, per tant, no la sanem i fins i tot la podem arribar a convertir en una mica algú obsessiu, no? Perquè quan jo no vull que em passi una cosa, super típic, i no sé si ja ho he dit algun cop, no? No vull posar-me nerviosa, no vull posar-me nerviosa, no vull posar-me nerviosa, no em vull posar nerviosa, que m'ho poso histèrica, sí? Quan no accepto l'emoció que em ve, la lluito, intento no sentir-la, doncs encara ho provoco més, no? Encara ho faig més gros. Per això quan de vegades no volem que ens afecti doncs, una situació de parella, una situació de relació, de feina o una emoció, perquè simplement doncs, estic més baixa, estic més afectiva, estic més xof, com li vulguem dir, com encara menys ho accepti o menys m'ho vulgui sentir, doncs és probable que ho faci més gros, no? Us poso un exemple, no?, d'una clienta que és molt maca, li dono records des d'aquí, que és una persona, doncs, ella ja sempre ha sigut una persona molt sensible, això és un avantatge, un valor afegit en ella, li ha servit per la feina, li ha servit per moltes coses, però des de feia 4 anys enrere, pel que sigui, estava encara més sensible del que ella acostuma a ser i per motius que ella o al seu voltant doncs, consideres que no són per posar-te a plorar, doncs es posava a plorar, no? Per coses que, a més, ja arribava a un punt que no sentia ni tristesa, però era un tema que li podia afectar o que podia ser considerat de sensible i es posava a plorar. Què va passar? Que lo típic, no? Al voltant, amb tota la bona intenció del món, home, no, però per això no ploris, però per això no t'has de posar així, però, no, home, tonta, si això és una tonteria, per què has de plorar per això? Però ara per què t'emociones, no? Llavors, ella, què va pensar? Doncs el que segurament haguéssim pensat molts de nosaltres, no? Hosti, no ploris, perquè clar, al final incomodes els demés, no saps ni com explicar per què t'emociones quan potser no és motiu o no tens dret a emocionar-te ara mateix, no és moment, no és suficientment greu com per emocionar-se, per tant, no ploris, no t'emocionis, no ploris, no ploris, no ploris, no ploris. Doncs, què creieu que ha passat? Que s'ha passat els últims 4 anys plorant més del que havia plorat en tota la seva vida, no? Com més intentava no plorar, doncs més ha plorat i per més motius. Ho dic perquè aquest exemple és superfàcil per entendre el tema d'evitar, no? Perquè a més és en algo físic, no en algo tant de donar-li el coco, sinó no vull plorar, intento no plorar i encara ploro més. Per tant, pla d'acció després del primer dia d'haver vingut? Doncs, i suposo que no crec que li va encantar, justament, no? Perquè, doncs al revés, tens no només el permís, sinó els deures de plorar tot el que puguis, tot el que et vingui de gust i amb tota la intensitat que puguis. És a dir, encara plora. O sigui, vull que tornis a la pròxima sessió havent plorat el que no has plorat en la teva vida. Què creieu que va passar? Doncs que lògicament no va plorar ni un cop, no? Per què? Perquè la tensió de
no voler que una cosa m'afecti, se'n va anar perquè tenia permís perquè li afectés, perquè podia estar tranquil·la de quins temes em trauran, a veure si seran temes tristos, temes que em provocaran alguna emoció, podia estar tranquil·la perquè si l'emoció venia es permetia sentir-la i per tant això va fer que es trenqués, no? La necessitat de plorar sense forçar-ho i sense... I fluint de veritat amb el que sentia, no? Per tant, uh, què és el que hem de fer quan una cosa ens afecta i no volem que m'afecti? Doncs és que no té sentit no voler que ens afecti. Jo crec que a vegades, i a mi també m'ha passat, uh, ens hem ens hem quedat amb la idea de que fer un canvi personal significa canviar la nostra forma de ser, o canviar la nostra forma d'entendre, o canviar la nostra forma de percebre les coses. I de vegades un canvi personal és simplement acceptar qui sóc d'una vegada per totes, deixar-me ser, no? Si sóc una persona sensible, doncs sóc una persona més sensible. Si sóc una persona que en molts moments doncs, sent més ràbia, doncs me la tinc que deixar sentir. Una altra cosa és el que no em condicioni, no? I el que jo faig amb allò que sento. Però sentir coses i que hi hagi coses que m'afectin no és de menys desenvolupament personal, ni d'estar malament, ni de... És humà, és acceptar la pròpia vulnerabilitat, que està ideal, que està perfecta, que està bé, no? Que a vegades el mateix canvi personal no és ser una persona superdiferent i ara sóc superforta i ara sóc no sé què i ara sóc... És tan fàcil de vegades com acceptar-me com sóc amb la meva manera de ser sense estar sempre buscant canviar-me coses, no? Per tant, que a vegades el canvi és aquest, no és tant canviar-me coses, sinó com canviar el com em percebo i la meva pròpia autoestima, no? I el com m'accepto a mi mateixa tal com sóc. Així que si esteu en un cas així, si esteu en un moment de que hi ha coses que us estan afectant, doncs feu l'exercici a la inversa. Deixem que ens afecti en comptes d'intentar que no m'afecti. Bueno, espero que us hagi agradat. Si és així, doncs, com sempre, els likes o compartir. I si voleu més informació, sabeu que podeu trobar-ho a gemapallars.com. I els que vulgueu treballar temes d'autoconeixement, hi ha un pack que es diu Pack Retroba't, que va molt bé per entendre's millor un mateix, per aprendre a acceptar-se i tot això que estàvem parlant avui. Bueno, ens veiem a la pròxima i espero que us hagi agradat. Adeu!